Bé, ara sí, bon dia. Aquesta és la taula 4 sobre Europa. Ahir el David Cid feia un emmarcat perfecte en la introducció a les jornades en què deia que en aquesta taula discutirem sobre Europa, que és el marc necessari per a l'acció política per abordar la majoria de reptes que s'anuncien, es plantegen i s'han discutit a la resta de taules. Partint d'aquest emmarcat, jo crec que és important situar que l'ecosocialisme sempre ha estat molt en contacte i molt empenyent amb la direcció de l'aprofundiment democràtic, de la integració democràtica i de l'aprofundiment comunitari d'Europa i de la Unió Europea. Diverses raons, i sortiran en aquesta taula. Crec que hi ha una primera raó funcional, és a dir, per tenir una unió econòmica i monetària funcional, sostenible i que garanteixi prosperitat compartida, necessitem una unió fiscal i una unió política. Hi ha raons d'efectivitat. Molts dels reptes que s'anunciaven en les altres taules requereixen d'un marc institucional, d'una esfera política, en aquest cas d'abast europeu, per abordar el canvi climàtic, per abordar l'oligarquització, la financiarització, la transnacionalització de l'economia. És un marc necessari per preservar un espai de pau i d'absència de conflictes i de competència en l'esfera militar, en l'esfera econòmica, en l'esfera monetària, i finalment és un espai necessari per dur a la pràctica dos dels nostres valors principals, que diria quasi inherents a la nostra tradició política, com són l'internacionalisme i com són la fraternitat. Dit això, és evident i a ningú se li escapa que ens trobem amb enormes dificultats i la crisi i l'especificitat de la crisi a l'eurozona ens ha resultat paradigmàtic per anunciar alguns dels perills, barreres i obstacles amb els quals ens enfrontem. En primer lloc, evidentment, aquest intergovernamentalisme asimètric que ens dificulta l'acció política democràtica. En segon lloc, l'hegemonia i l'orientació política dominant amb criteris d'orientació política austeritària i neoliberal. I en tercer lloc, unes majories polítiques articulades al voltant de la gran coalició. Per abordar tot això tenim, i ho dic sincerament, una taula de luxe que ens permetrà entendre i aprofundir amb aquesta caracterització del moment, de l'escenari europeu, dels reptes, barreres i dificultats amb els que ens trobem i finalment de les propostes polítiques per dur a terme la superació d'aquestes barreres i intentar dur a terme el projecte ecosocialista en aquest món del segle XXI. Una taula de luxe que crec que val la pena escoltar a fons, però també que us convido a llegir i a escoltar a tots els altres fòrums amb què tingueu ocasió de compartir els 4 ponents aquí presents. En primer lloc parlarà l'Oriol Costa. L'Oriol Costa és doctor en Relacions Internacionals i és recercador i professor de Relacions Internacionals a la Universitat Autònoma de Barcelona. En segon lloc, la Mar Garcia, que és llicenciada en Ciències Polítiques i màster en Administració Pública i és, i per això segurament molts la coneixeu, la secretària general del Partit dels Verds Europeus. En tercer lloc, parlarà la Emma Igual, que és politòloga i té el mestratge en Desenvolupament Internacional i és coordinadora de Diem 25 Barcelona. Diem 25 Barcelona és aquest moviment sociopolític transnacional que a través de la reflexió i de l'acció i la mobilització pretén canviar i democratitzar Europa. I finalment l'Ernest Urtasun, conegut de tots i totes, economista, diplomàtic, portaveu d'Iniciativa i un excel·lent i brillant eurodiputat. Donem, per anar avançant, la paraula a l'Oriol Costa, que a més té la gentilesa de presentar-nos algunes coses en PowerPoint. Sí, però jo no sé parlar sense el trasto aquest al darrere. Val. Hi ha una part important d'aquestes jornades que tenen a veure amb les propostes i amb les alternatives. Jo sempre he anat més curt d'aquesta pota, diguem-ne, d'aquesta vessant i em preocupa molt i crec que puc aportar més en termes de diagnòstic sobre quina és la situació en la que ens trobem en aquests moments, que jo crec que és una situació greu, per la qual jo crec que cap de nosaltres estava preparat ni biogràfica ni políticament per viure una època tan complicada com la que vivim en aquests moments. I per tant,
Articularé la meva presentació, que m'han demanat que sigui breu, i que intentaré que sigui breu, a l'entorn de dos elements que jo crec que han de formar part del nostre diagnòstic sobre la crisi democràtica i social a la qual ens estem enfrontant. Jo aquí tiraré d'alguns dels elements que formen part dels diagnòstics habituals, tradicionals, clàssics, no són cap novetat del nostre espai polític. Hi ha dos elements clau en aquesta crisi democràtica i social. La primera és la globalització, que imposa la competició entre jurisdiccions, és a dir, entre estats, entre territoris, entre jurisdiccions, articulades o no estatalment, i explicaré quin és, crec, l'impacte que això té en termes democràtics. I la segona pota de la crisi, que té a veure amb la crisi de la zona euro, articulada a l'entorn del fet que nosaltres tenim una moneda però no tenim hisenda. I tenim una moneda però no tenim hisenda que recolzi aquesta moneda. Tenim unió econòmica, tenim unió monetària però no tenim unió de transferències. Aquests dos elements són els que estan trencant els mecanismes de la representació, els que estan allunyant alguns molt importants grups socials, en particular molt importants per nosaltres, grups socials, dels mecanismes de representació clàssics amb els quals havien comptat per la defensa dels seus interessos, estan estimulant el conflicte horitzontal, és a dir, en la mesura en què dificulten la representació dels interessos d'alguns grups socials i dificulten la canalització del conflicte vertical, el conflicte social de classes tradicional, estan estimulant el conflicte horitzontal del veí contra el veí, del territori contra el territori, del blanc contra el no blanc, ja que ha passat el 8 de novembre, i expliquen també en bona part les nostres derrotes. No podem entendre les últimes 4 dècades de derrotes del nostre espai polític, entès de la manera més àmplia possible, sense entendre com tot això està afectant a la capacitat dels estats per fer polítiques diferents, com està reduint el marge d'elecció a la qual s'enfronten els estats. No podem entendre, d'altra manera, per què el 83, l'últim gran programa socialitzant que hi ha hagut a Europa, que és el programa comú socialistes i comunistes de França, fa el gir del rigor i fa exactament el contrari del que havia promès que faria. No sé qui em pot passar a la següent. La competició entre jurisdiccions provocada per la globalització explica una cosa molt senzilla, que és que hi ha 3 coses que nosaltres no podem tenir a la vegada. Hi ha 3 elements que nosaltres només podem tenir en qualsevol selecció de 2 d'ells, però no els 3 a la vegada. Nosaltres podem tenir una molt forta integració econòmica, una molt profunda integració econòmica, una globalització molt profunda, per exemple, i podem tenir estat-nació, però aquest estat-nació tindrà molt poc marge de maniobra per decidir i per triar entre polítiques diferents. I per tant tindrem menys democràcia. Nosaltres podem tenir un estat-nació fort i mecanismes democràtics, però després hem de renunciar a tenir una molt forta integració econòmica entre aquests diferents estats-nació. O nosaltres podem tenir una integració forta, podem tenir política democràtica i després hem de cedir sobirania. I hem de compartir sobirania amb els altres per tal de poder gestionar de manera democràtica aquesta molt forta integració econòmica. Nosaltres portem des dels anys 70 havent triat molt clarament el cantó del triangle que uneix estat-nació i integració econòmica profunda i que abandona i que redueix els marges per la democràcia. Portem des dels anys 70 així. Sense això no entenem què està passant amb els nostres marges de maniobra, amb la credibilitat de les nostres propostes, amb la nostra capacitat per portar-les a la pràctica quan arribem a les institucions, inclús amb el desencís, amb els encarregats de gestionar aquesta situació, que és això, amb Washington. El desencís amb Washington, de què ve? Doncs que és incapaç de gestionar això, que és un establishment sense marge de maniobres per donar resposta a les preocupacions canalitzades pels mecanismes habituals de representació. Si em podeu passar a la següent. Dins de la zona euro passa a 3/4 del mateix. Nosaltres tenim una molt forta integració en matèria monetària, per exemple, però no tenim integració en matèria fiscal. No hi ha una unió de transferències.
De manera que cada cop que hi ha un xoc asimètric, cada cop que hi ha una crisi que afecta uns però no uns altres, que és molt sovint, el raro és que la crisi afecti a tothom a la vegada de la mateixa manera, cada cop que hi ha un xoc asimètric, els estats deficitaris, els estats de la perifèria, nosaltres inclosos, es veuen obligats a pagar el preu i a aguantar la càrrega del seu propi rescat, quan estan en les pitjors condicions per fer-ho. I per tant estan obligats a imposar-se polítiques recessives. I això és així perquè no tenim unió de transferències que permeti fer una cosa que fan totes les àrees monetàries del món, que és acompanyar la moneda amb una hisenda i la hisenda amb una moneda. I per tant també aquí cal triar o més integració i per tant sumar a l'euro a la unió fiscal o trencar amb la zona euro i veurem que això és... Quins són els riscos d'això? Per mi són riscos insuportables. Pels grecs també ho van ser, pels xipriotes també ho van ser, tot i que governaven en aquests dos països forces que tradicionalment han format part del nostre espai, o continuar amb el status quo, que és tenir euro i troika. Euro i troika. També sacrificar en aquest cas la democràcia. També en aquesta ocasió nosaltres tenim una situació d'aquest estil. Molt bé. La següent, sisplau. Això està produint l'obertura de nous eixos de conflicte. El bloqueig del conflicte vertical, el bloqueig del conflicte social, de la capacitat per la redistribució, l'aparició de... És a dir, la globalització i la crisi de la zona euro està també obrint nous eixos de conflicte, que no són només de tipus social i de tipus econòmic. Això ho estem veient quan intentem entendre el vot del Brexit o quan intentem entendre el vot del Trump. No hi ha només elements econòmics i socials, hi ha elements culturals, hi ha elements identitaris, hi ha elements normatius, diguem-ne, sobre les teves pròpies visions del món. I són discussions aquests nous eixos de conflicte que tenen a veure amb el límit de la teva comunitat política. A qui vols incloure i a qui vols excloure de la teva comunitat política. Amb qui vols compartir recursos i amb qui no vols compartir recursos després d'haver conviscut amb aquest algú. Amb qui vols i amb qui no vols decidir sobre aquests recursos que comparteixes. Vols decidir tu unilateralment quants diners passes a les zones deficitàries o vols que ho decideixin tothom conjuntament? Què passa amb Alemanya? Vol decidir quants diners es passen a Grècia, sota quines condicions i després d'haver acceptat quins sacrificis. Quins són els límits de la teva comunitat política? A l'entorn d'aquesta pregunta, de quins són els límits de la teva comunitat política, s'han obert un nou eix de conflicte que alguns anomenen integració de demarcació, que altres anomenen amb noms diferents, per un cantó GAL, que és verd, alternatiu i llibertari, per cantó TAN, que és tradicionalista, autoritari i nacionalista. Podeu utilitzar el concepte... Volen dir coses parcialment diferents, aquestes dues formes de presentar aquest conflicte, però s'entén què vol dir. Vol dir que a l'eix esquerra-dreta s'hi ha afegit un altre eix nou, que està rearticulant els mapes polítics europeus, i no només europeus, i que està reconfigurant les coalicions de grups socials que donen suport a cadascuna de les forces polítiques. Tenim l'enquesta social europea de 2015 que permet ubicar grups socials diferents i electorats de partits diferents a l'entorn no només d'un eix, sinó de dos eixos, esquerra-dreta i, per un cantó, el més llibertari universalista i el més autoritari comunitari. Com vaig de temps? 4 minuts? Perfecte. Següent, sisplau. Aquests nous eixos, aquest nou eix no encaixa exactament amb l'eix esquerra-dreta. És a dir, no ens portem a equívocs aquí. La gent més a l'esquerra no és necessàriament més universalista. Si nosaltres mesurem el suport a la integració europea en termes d'eix esquerra-dreta, no veiem que la gent més a l'esquerra sigui més partidària de que la Unió Europea faci polítiques ambientals, per exemple, o que la Unió Europea faci polítiques de cohesió, per exemple, o que la Unió Europea avanci en termes de política fiscal o avanci en termes de política d'integració. La següent, sisplau. Qui sí que ho explica això, la següent, qui sí que explica això és, com sí que ho expliquem això és entenent que hi ha aquesta nova clivella, aquest nou eix de mobilització política que és entre, si ho voleu dir així, entre universalistes i comunitaris.
I això dic que està canviant els mapes polítics, les coalicions electorals. Això explica què passa en el Rust Belt nord-americà, això explica què passa en els barris francesos, això explica què passa a molts i molts llocs amb aquesta expressió, diguem-ne, de replegament sobre la pròpia identitat cultural, encara que sigui a costa de donar suport a candidats que en l'eix esquerra-dreta és evident que s'aparten dels teus interessos materials. Següent diapositiva, sisplau. Brexit és l'experiment natural de què passa quan triem la demarcació, la desintegració, la desconnexió. Jo crec que Brexit, en principi, si en algun lloc havia de funcionar la desintegració, era en Brexit. El Regne Unit té una llarga història d'esquerra anti-Unió Europea, una llarguíssima història d'esquerra anti-Unió Europea, instal·lada, diguem-ne, en el si del Partit Laborista i dels sindicats. Per tant, no anaven desequipats culturalment per afrontar-se a aquest repte. El Regne Unit no està a la Unió Econòmica i Monetària, no està a la zona euro, per tant, diguem-ne, la desintegració, la desconnexió era més fàcil que no pas estan dins de la... No s'han de generar una moneda nova per ells sol. I més enllà de la dificultat enorme, colossal, de portar el Brexit a terme, que l'estem veient cada dia a les notícies, com de difícil és això, com de difícil és negociar aquests centenars de milers de, diguem-ne, aquesta grandíssima, tot i que no és la més gran possible, tota aquesta grandíssima densitat contractual, com de difícil és desfer-la, sense que quedin masses cabos sueltos. Més enllà d'això, més enllà dels costos del Brexit, que comencem a tenir xifres sobre quins poden ser. El propi govern britànic ha dit que només en termes del forat fiscal, no en termes dels costos per tota l'economia, només en termes dels costos pels pressupostos, en els propers 5 anys tindrà un cost de 100.000 milions de lliures. Més enllà dels efectes que això està tenint sobre els drets de les minories i dels immigrats al Regne Unit, quina és la forma en què el Regne Unit està decidint reintegrar-se en el sistema internacional, en l'economia internacional, després d'haver-se desintegrat, després d'haver sortit de la Unió Europea. Les propostes que estan fent, els llocs cap on estan tirant, són molt senzills d'entendre. Signar pactes de lliure comerç amb tothom qui es pugui, reduir els impostos de societats, intentar instal·lar pràcticament un paradís fiscal a les portes d'Europa que tingui pactes de lliure comerç amb tothom. La forma de resoldre els problemes, o la forma d'intentar resoldre els problemes generats per la teva desintegració d'aquesta unitat política imperfecta, etc., que és la Unió Europea, és justament reincidir en el procés de globalització neoliberal. Una cosa que nosaltres havíem sabut des de sempre i que de vegades ara fa de mal dir, perquè en aquest país hi ha coses que ara fan de mal dir, però com menys integració política, més globalització neoliberal i menys democràcia. Com més insistència en no compartir sobiranies, més globalització neoliberal i menys democràcia. Següent, l'última diapositiva ja. Jo, per tant, jo crec que en termes de jo no em veig capaç de fer propostes, però em veig capaç d'aportar des de... o no sé si em veig capaç de fer-ho tampoc, però és igual. M'atreveixo a aportar com 2 criteris, com 2 preguntes que crec que ens hauríem de fer davant dels debats polítics que en aquests moments estem tenint, que són els debats polítics en una època en la que és l'època de la reacció. És l'època de la reacció, això. Hem entrat en terra incògnita. Hic sunt leones. És a dir, no sabem què passa aquí, en aquest terreny. En aquesta època de la crisi de l'estat-nació i de la reacció, crec que val la pena que davant de qualsevol debat ens fem 2 preguntes. En primer lloc, la proposta que estiguem debatent reforça o no reforça la competició entre jurisdiccions? Reforça la competició entre jurisdiccions o no? TTIP reforça la competició entre jurisdiccions. I va en la línia de crear una unió de transferències o va en la línia de destruir les unions de transferències que ja tenim? Si aquests 2 elements que deia al principi són importants,
Igual aquests són dues proves del cotó que hauria de passar qualsevol proposta política a la que ens enfrontem en els propers temps. Moltes gràcies. Gràcies, Oriol, per aquest emmarcat tan brillant. Donem la paraula a la Mar Garcia. Hola, bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies per convidar-me aquí a aquestes jornades. A mi se m'ha demanat que parlés sobre 3 qüestions. La primera és que si la superació del capitalisme ja no passa per la socialdemocràcia, si pot ser l'ecosocialisme la resposta. I si és així, com donem una resposta comuna, ecosocialista des d'Europa i de quina és l'agenda de l'esquerra europea. Jo en la meva intervenció volcaré les meves opinions personals, però ja us dic que no són massa llunyanes de les pròpies del meu càrrec com a secretari general del Partit Verd Europeu. I centraré la meva intervenció sobre Europa, que crec que és l'escenari principal des del qual hem d'abordar el repte històric de l'actual generació, que és la globalització. La superació del capitalisme, a qui correspon? Correspon a qui desenvolupi, a que disposi de la voluntat, del programa i dels instruments. Voluntat, programa i instruments per aconseguir-ho. Això que pot semblar molt senzill, crec que és bastant complicat. Els protagonistes de la superació del sistema capitalista seran aquelles i aquells que siguin capaços d'impugnar-lo, que disposin d'una construcció alternativa a l'estatus quo capitalista i que guanyin el combat i l'hegemonia de les idees al si de les nostres societats. Jo crec que l'ecosocialisme és la millor ideologia que impugna l'actual sistema capitalista, que està basat en l'explotació de les persones i dels recursos. I a més crec que pot ser la nostra millor aportació a la confluència. Superem el sistema capitalista, sí, però per construir què? Una societat socialista. Jo personalment lluito per una societat sense opressió i explotació i sostenible, que vol dir solidària amb les generacions que vindran. Abans que la paraula caigués una mica en descrèdit, dèiem que lluitàvem pel socialisme i enteníem el socialisme com el camí, com un procés, mai com un moment excepcional. Lluny de qualsevol temptació visionària, enteníem que la lluita per socialista era la lluita del pas a pas. Ara, en aquest moment on estem perdent bastantes conquestes socials, podríem dir que la sanitat pública de qualitat i universal era i és una illa de socialisme. Podríem dir que l'escola pública, laica, de qualitat i gratuïta, era i és una illa de socialisme i podríem dir que la lluita contra el canvi climàtic és una aposta pel socialisme i així tantes altres propostes i alternatives reals que per si mateixos suposaven una proposta contra la lògica capitalista. Jo no crec que hi arribaran moments màgics, crec en la lluita quotidiana, en la conquesta dels drets i en fer-los el màxim d'irreversibles possibles. Que avui això vol dir que han de ser quan més globals possibles. No hi haurà drets irreversibles si no són globals, perquè el context és de globalització. Tampoc entenc que haguem de tenir agendes diferenciades, la social i l'ambiental. Crec que l'alternativa al sistema capitalista exigirà una impugnació global. La història dels moviments emancipadors ens ha demostrat que les lluites, a més, no han de donar-se només sobre qüestions materials, sinó també culturals, i que serà la lluita per l'hegemonia dels valors, per una nova ètica individual i col·lectiva, la que haurà d'acompanyar els nostres combats, perquè només així aquests reeixiran i representaran una conquesta en la millora de les condicions de vida, de treball i espirituals de les nostres societats. I no només per les nostres societats, per les generacions presents, sinó perquè les generacions futures també puguin lluitar per la seva millora de les condicions de vida i de treball. El procés de globalització que estem patint ens ha resolt el debat sobre si el socialisme era viable en un sol país o en un sol continent. La resposta és que no. La globalització exigeix una mirada planetària i una resposta global i per afirmar això només cal dir que Europa ara mateix està exportant, en comptes d'exportar societat del benestar, està important precarietat. El títol de les jornades, el Marc deia, es diran ecosocialisme o barbàrie, inspirats en el lema de la Rosa Luxemburg el 1915.
socialisme o barbària. Crec que és un bon títol perquè expressa una certesa inqüestionable, i és que o l'ecosocialisme sobrepàs o es col·lapsarà l'únic sistema que és compatible amb la vida humana, que és el planeta. Perquè avui ja només hem d'afrontar la lluita contra la inequitat del capitalisme, sinó que també hem d'afrontar els efectes devastadors contra l'ecosistema que aquest està generant. Perquè el canvi climàtic és el principal repte que té avui la humanitat, el principal problema. Som, a més, la darrera generació que podrà evitar-lo, les generacions futures només podran mitigar els seus efectes. I què passa? Que amb la victòria del senyor Trump tot això està posant en perill el desplegament d'aquesta agenda de lluita contra el canvi climàtic. Estem al món i a Europa amb un procés de greu involució. El nacionalisme és ara mateix la ideologia que determina les agendes polítiques del món, una ideologia tenebrosa que el que està proposant són societats tancades versus societats obertes, que està fonamentada en la por, en l'exaltació de la diferència, una ideologia que proposa un replegament nacional quan el que estem és una dimensió absolutament global. Els nous nacionalpopulistes plantegen ara tornar-nos a refugiar en els estats-nació, que ja aquests estats-nació no tenen ni la massa crítica ni els instruments per garantir el benestar de les nostres societats. Ja ho deia l'Oriol, el Brexit, el Trump, possible victòria, el 4 de desembre es vota a les presidencials austríaques. Les últimes enquestes no són les millors per Barne Bellen, pel candidat del Partit Verd. Tindrem al març eleccions a Holanda, tindrem Marine Le Pen, Putin, Erdogan, però Orbán a Hongria, Polònia. Tot això són efectes concrets d'aquesta involució que està configurant un marc global i europeu molt preocupant. Ara feia poc també llegia el Nicolás Sartorius, deia al diario.es que vivim en un moment on els que havien de perdre estan guanyant. Doncs sí, això és el que està passant. Què ens està succeint? Aquesta globalització, que és un fenomen objectiu, fruit de grans avenços científics i tecnològics, però que ha estat dirigida en l'essencial pels interessos de les grans corporacions, està comportant que al mercat de treball s'estan incorporant 1.000 milions de persones, 1.000 milions de nous treballadores i treballadors que en la seva majoria no tenen ni masses drets socials i que a més tenen salaris baixos. I això comporta un ajust que l'estem pagant les societats occidentals, bàsicament les classes mitjanes i les classes treballadores, mentre que els beneficis majoritàriament se centren en les grans corporacions. Així que en el camp de l'ocupació, la globalització, amb la incorporació de les noves tecnologies i amb la financiarització de l'economia, està provocant més desigualtats, que s'incrementi la pobresa i que, com ja he dit abans, siguin les classes mitjanes i les classes treballadores aquelles que ho estiguin pagant les conseqüències. Què passa? Tots aquests sectors socials amplis de cop deixen de tenir esperança i troben en els discursos populistes, liderats masses vegades per aquelles veus que ens recorden la història més fosca, estan trobant un bàlsam al seu malestar i una falsa seguretat front de la seva incertesa. Parlem de gent que, tenallada per un present dolent i sense expectatives, perplexes davant d'aquest fenomen de la globalització, atemorits, indignats, farts de la plutocràcia, estem davant d'una situació difícil i se'ns planteja el repte de si encertar, quina és l'estratègia adequada que hem de decidir, perquè si no encertem, les conseqüències, el preu serà altíssim. Des del meu punt de vista, per encertar l'estratègia, hem de definir l'escenari principal del conflicte, els nostres objectius i prioritats i el joc d'aliances, amb qui aconseguirem aquests objectius i prioritats. Per mi, el principal escenari, allà on cal lliurar la batalla, és Europa. I ho dic sense menystenir cap dels escenaris, ni l'estatal, ni el regional, ni el local, ans al contrari, però tots aquests escenaris, i especialment els estatals, interactuen en clau europea. Ja sigui pel pes que tenen els estats quan prenen decisions a la Unió Europea, ja sigui per la interdependència o les interaccions que existeixen o que es donen entre els estats, ja sigui pels efectes extraterritorials de les polítiques d'uns estats sobre els altres o ja sigui pel replegament nacional que s'està donant. Però no ens enganyem, els principals reptes que hem d'afrontar són de dimensió global i Europa és la nostra finestra a la globalització. O sigui que molts dels problemes, molts venen d'Europa, però jo crec que és a Europa on hem de trobar la solució.
No sóc il·lús, perquè sóc conscient dels defectes, dels errors, de les lògiques polítiques que imperen actualment a la Unió Europea i a l'eurozona. Però crec que apostar per un replegament nacional ara mateix seria un error històric. Avui, aquesta unió que tenim, que està impregnada d'una lògica neoliberal horrorosa, també està en retrocés, perquè impera el desordre, està mancada de lideratges forts, qüestionada pels nacionals populistes i aquesta gent que arreu comparteixen dos missatges, aquest antieuropeisme i l'odi a l'estranger. Enfront d'aquesta situació, un primer punt de la nostra agenda hauria de ser, primer, una ferma crítica a aquesta actual Unió Europea, però també una clara aposta, una molt clara aposta per la Unió Europea. Crec que hem de proposar els canvis i les reformes necessaris, de manera clara i de manera agosarada. Crec que hem de cercar les aliances més àmplies possibles perquè aquests canvis que hem de fer són de dimensions tals que no els podrem fer sols i, a més, crec que també hem de fer una pedagogia social europeista i potser hauríem de començar també dins dels nostres partits a fer aquesta pedagogia social. Per què? O sigui, si volem obrir un procés constituent real, només serà possible fer-lo des de l'acord del conjunt de forces europeistes existents. O sigui, dit d'una altra manera i potser una mica provocativa, el que en cal ara mateix és un acord que vagi des de la Merkel fins al Varoufakis. En el mentrestant, hem de solucionar els problemes que tenim, sobreendeutament, els desequilibris interns i externs insostenibles, un model productiu que ni és resilient i que no està diversificat. Per a cadascun d'aquests problemes, els Verds han fet un fantàstic document, el grup al Parlament Europeu, que elabora un anàlisi estupendo i planteja solucions. Jo en destacaré 3. Ells proposen convocar una conferència europea sobre el deute, establir un sistema de protecció social europeu per lluitar contra la pobresa i reclamem inversions. Inversions que ens ajudin a reactivar l'economia, que generin llocs de treball i que permetin canviar l'actual model productiu. O sigui, no les actuals inversions del Pla Juncker, sinó un veritable pla fonamentat en el que nosaltres li diem el Green New Deal. Un cop més, les polítiques d'austeritat, les polítiques d'ajust no estan servint, no serveixen, no ens estan reduint el dèficit ni el deute i a més estan deprimint les nostres economies. Ens cal aquest fort pla d'inversions que, com ho deia abans el Josep a la taula d'abans, necessitarà d'un gran acord entre els actors de l'economia real, d'un gran acord entre els empresaris i els treballadors per enfortir l'economia real davant de l'economia de casino. I parlar d'aquest necessari pla d'inversions, parlar de recursos, això em porta a parlar de fiscalitat, de la necessària fiscalitat europea i de la lluita contra els paraïsos fiscals. I aquí Europa ja ha començat a deixar veure part de les seves moltíssimes potencialitats, amb Apple, el grup verd al Parlament Europeu amb el seu estudi sobre IKEA, etc. Tenim molt camp per recórrer en matèria de lluita contra l'evasió fiscal. El Partit Verd Europeu, en aquesta elaboració que estem fent de cara al 2019, hem definit un programa de prioritats. Nosaltres volem centrar-nos en el necessari canvi de paradigma econòmic, de l'austeritat a la inversió verda, en abordar aquesta necessària solució a la crisi humanitària dels refugiats, en abordar la seguretat, que serà un dels grans temes que se'ns plantejaran avui dia en el debat polític, però sense perdre de vista els drets humans i, finalment, en un programa que sigui capaç de donar esperança i perspectiva als nostres joves. El triomf del Donald Trump jo crec que també ens exigirà abordar, també de manera urgent, altres qüestions que potser ens obligaran a sortir de les nostres àrees de confort. I també haurem de tenir opinió sobre canvis geopolítics que poden comportar les seves polítiques, qüestions de defensa, proteccionisme econòmic, etc. Però si hagués de resumir en 2 prioritats, crec que nosaltres diríem: volem una Europa diferent, però volem una més Europa. I volem una agenda socioeconòmica que sigui capaç de fer front a les desigualtats pel rellançament de l'economia i que sigui capaç de generar una ocupació de qualitat i que vagi en vies d'un canvi de model productiu. I tot això, a més, ho volem fer complint els acords, perquè va junt, una cosa porta l'altra, de lluita contra el canvi climàtic. Vull acabar
Per fer això necessitem d'un realisme polític, de molt realisme polític, que crec que hem de tenir per afrontar aquesta situació tan complexa i tan difícil. Un realisme que no vol dir moderació, ans al contrari, perquè els problemes són tan greus que haurem de ser molt radicals, haurem d'anar a les arrels dels mateixos per poder-los resoldre. Però un realisme que vol dir saber què és el que hem de fer, què es pot fer i amb qui ho hem de fer. Perquè la batalla que avui estem donant és la batalla per la democràcia davant de l'autoritarisme. És la batalla de l'aposta per les societats obertes i inclusives davant de les societats tancades. És la batalla per la justícia social, pel desenvolupament econòmic i per la sostenibilitat. I des d'on hem de donar aquesta batalla és des d'Europa. I és cert, Europa necessita un reinici, un reset, que diem nosaltres. Però quan les dificultats són tan grans i necessitem molt d'encert i molt realisme. No caben ni claudicacions ni fugides endavant. Avui molts opinadors estan relacionant la situació que estem patint avui amb els anys 30. Per mi, una experiència d'aquells anys, i que a més és molt nostra, és el debat que es va obrir entre les esquerres a l'inici de la Guerra Civil, sobre si calia guanyar la guerra o fer la revolució. Doncs, avui que les dificultats i els retrocessos encara hi ha les forces necessàries per poder lliurar les batalles i guanyar la guerra. Això sí, calen aliances molt àmplies i transversals i de vegades seran incòmodes. Crec que aquestes aliances les hem de començar a teixir des d'Europa. I acabo amb la cita de l'Eduardo Galeano, perquè crec que és molt representativa del que m'agradaria haver expressat, i és que ell diu que som el que fem per canviar el que som. Gràcies, Marc, per estructurar-nos també els elements i per situar les propostes i dificultats polítiques en les que ens enfrontem. Donem la paraula ara a l'Emma. Sí, bon dia. Se'm sent bé? Sí. Bé, en primer lloc, moltes gràcies per haver convidat un moviment tan jove com Diem 25 a compartir taula amb persones que porten tant de temps treballant des de les institucions i les universitats. No ets tan gran, no? No tant. Diu, no tant, no tant. Bé, jo volia començar parlant de la idea que s'ha anat traspassant al llarg d'aquestes jornades, que és democràcia. Molts ciutadans europeus donen per fet que viuen en sistemes, en societats democràtiques, i sobretot donen per fet que el capitalisme i la democràcia van de la mà, com un tàndem gairebé indissoluble, quan en realitat estem veient cada cop més que no és així. I els exemples no cal que surtin fora d'Europa ni molt menys per veure exemples d'això, sinó mirem Grècia i la manera com es van imposar una sèrie de mesures d'austeritat, polítiques econòmiques, per damunt de la voluntat popular dels ciutadans grecs, que van expressar amb el referèndum. Aquest és un exemple més d'una realitat que des del Diem 25 i personalment trobem que és preocupant, que és la dissociació, el divorci entre l'esfera política i l'esfera econòmica. I sobretot la dissociació de l'esfera econòmica del control democràtic, del control del demos, dels ciutadans europeus. Aquest deslligament entre economia i demos penso que representa la ruptura del contracte social que potser molts ciutadans donen per fet que encara es manté i que potser comencem a veure que no és així. En altres paraules, s'ha donat cada cop més, especialment a la Unió Europea, una colonització, una invasió dels interessos econòmics capitalistes a l'esfera política, sense el control o la supervisió dels ciutadans europeus. I una mica la imatge que ve al cap és la d'aquell depredador que és tan exitós a l'hora de caçar i atrapar la seva presa que acaba morint de gana perquè ja no queda presa. Doncs una mica de la mateixa manera el capitalisme ha estat tan exitós a l'hora d'envair l'esfera política que quan hem tingut situacions de crisis econòmiques com la que tenim a partir del 2008 no hi ha hagut la possibilitat de trobar solucions polítiques a aquesta crisi perquè hi havia un excés d'invasió dels interessos econòmics en aquesta esfera. I per dir-ho d'una altra manera, és a dir, trobo que des de la Unió Europea s'han presentat moltes dels processos de presa de decisions i moltes de les polítiques que s'han imposat com a qüestions apolítiques, econòmiques, merament
tècniques. Llavors ens trobem davant d'un fals tecnicisme que penso que és l'arrel del per què els ciutadans europeus no se senten més connectats amb les realitats polítiques europees. És a dir, sembla que no hi ha alternativa, que no es pot generar un debat democràtic pel que fa a les polítiques que s'han impulsat des de la Unió Europea. I penso que aquest fals tecnicisme que allunya els ciutadans de la Unió Europea també és el que en el fons ha provocat una dicotomia perversa davant la qual ens trobem com a ciutadans europeus entre un replegament un altre cop cap als estats-nació i una Unió Europea amb tendències més aviat autocràtiques, com han dit alguns dels companys. És fonamental ressaltar, com a moviment social, que no podem retornar al nivell dels estats-nació per solucionar problemes que són europeus, que ens afecten a tots de forma global. Però clar, la qüestió és, volem una Unió Europea, però quina Unió Europea? Doncs penso que són 3 idees fonamentals. Una Unió Europea democratitzada, com deia fins ara, una Unió Europea repolititzada i una Unió Europea resocialitzada, en el sentit que el nucli de les polítiques europees torni a ser els ciutadans. És a dir, si els problemes són problemes polítics i no senzillament econòmics o tècnics, les solucions han de ser polítiques i la política de forma legítima pertany als ciutadans, en aquest cas als ciutadans europeus. I aquí és on Diem 25 intenta entrar com a moviment i on està la nostra visió, com a moviment de la societat civil. Com deia el Lluís, és un moviment paneuropeu, transnacional i basat en els ciutadans europeus, apartidista, que no apolític, perquè es defineix com a progressista, que vol generar una xarxa democràtica, vol lluitar perquè hi hagi més demos europeu, perquè els ciutadans europeus estiguin, una mica com deia la Mar, amb això de la pedagogia social europeista. Estem intentant generar això, generar un debat bottom-up, de baix a dalt, mitjançant el qual els ciutadans europeus tornen a sentir-se empoderats per opinar de les polítiques a nivell europeu que els afecten directament. Però també alhora reconeixem la necessitat de plantejar polítiques i propostes concretes enfocades estratègicament perquè no es quedi tot en la grandiloqüència dels ideals o en la utopia dels ideals europeistes als que volem retornar. I en aquest sentit estem en aquests moments treballant com a moviment en plantejar un full de ruta orientat amb diferents estadis temporals, a nivell més a curt termini, a mitjà i llarg termini, i fer propostes que siguin debatudes a nivell intern entre tots els membres d'aquest moviment, és a dir, de manera descentralitzada i que també tingui en compte tant les perspectives locals de cada grup com les perspectives europees. Llavors, entrant una mica en aquesta agenda que estem intentant impulsar. Així, a nivell més a curt termini, s'està parlant molt de lluitar per la democratització i en sentit de transparència, d'incrementar la transparència i reduir l'opacitat de les institucions europees. Un exemple flagrant d'això és el procés mitjançant el qual s'ha portat a terme el Tractat de Lliure Comerç, el TTIP, i la forma com s'ha exclòs el Parlament Europeu d'aquest procés de decisió. Aquest seria un exemple de batalla que tenim al curt termini, és a dir, reduir l'opacitat de les institucions europees mitjançant la publicació d'actes, el live streaming de meetings, etc. Pensem que la informació és poder i els ciutadans europeus necessiten saber qui està prenent les decisions, com s'estan prenent, etc. Que no es replegui el procés de presa de decisió polític a portes tancades, com ha passat en aquest cas del TTIP. Pel que fa a mig termini, estem plantejant, com deia, l'agenda progressista per tal d'atacar les diferents crisis europees, entre les quals jo destacaria potser dues principals, la crisi dels drets humans que estem veient amb els refugiats i la crisi econòmica. Pel que fa a la crisi dels refugiats, no cal que m'extengui, tots hem vist l'espectacle més que lamentable en el tractament de la Unió Europea d'aquest problema, que és un exemple
bastant clar de com la manca de voluntat d'alguns estats en complir la legislació europea ha portat a una greu falta de respecte dels drets humans d'aquests ciutadans i una pèrdua dels ideals que els ciutadans europeus pensàvem que representaven a la Unió Europea. I pel que fa a la crisi econòmica, no m'extendré perquè realment moltes de les idees ja han sortit, però proposem això, el que deia la Mar Garcia, més Europa, però una Europa que sigui capaç de gestionar el deute sobirà, que sigui capaç de reciclar els excedents d'alguns països en inversions que siguin socialment productives i que, per tant, la Unió Europea es situï com a referent en polítiques verdes i enfocades cap a la societat, i també una ràpida financiació d'un programa bàsic d'emergència social per cobrir les necessitats d'aquells ciutadans que s'han vist afectades per la crisi. Aquestes serien potser les línies en les que anem pel que fa a l'agenda progressista, però una altra cosa que també vull destacar que penso que és important com a moviment és que es tracta d'un moviment descentralitzat en el que tenim una mínima estructura central, d'alguna manera, coordinadora, però que el que intentem fomentar són l'aparició de grups, de col·lectius espontanis, com diem en les sigles en anglès, un per cada, és a dir, que vagin apareixent a les diferents ciutats europees i que això permeti que la democratització de la Unió Europea no es limiti a les institucions europees, a Brussel·les o a Frankfurt, sinó que també vagi més enllà i es pugui parlar de la democratització d'Europa en general. Un exemple d'això, que penso que és interessant per veure com funcionem com a moviment, és, suposo que heu sentit parlar de la reforma de la Constitució italiana, que es votarà en referèndum el proper 4 de desembre. Doncs un procés en el que estem participant com a moviment és els membres de Diem 25 a Itàlia van fer una crida a la resta de col·lectius europeus per tal que ens posicionéssim com a Diem sobre què pensàvem d'aquesta reforma de la Constitució. Evidentment això és un tema intern d'Itàlia, però també afecta a Europa en general, en tant que si la democràcia falla en un país, això pot crear sinergies que afecten a altres països. Llavors, no ens quedem senzillament en la democratització de les institucions europees. El que vull dir és, es va fer un procés de debat intern, es van fer propostes tant a favor com en contra, i finalment Diem 25 es va posicionar, va haver un vot democràtic i es va posicionar en contra d'aquesta reforma de la Constitució italiana. Un procés similar també l'hem portat a terme amb el Brexit. Quin tipus de Brexit pensem que podria ser adequat, quina manera d'invocar l'article 50 es podria defensar com a Diem 25. I clar, amb això el que vull dir és que com a moviment social el que pensem que és fonamental és que s'uneixi el nivell local amb el nivell global, que hi hagi una estructura descentralitzada que fomenti el debat a nivell europeu, però que mantingui alhora la perspectiva local amb la perspectiva internacionalista. És a dir, que la nostra estructura, la nostra forma de funcionar també reflecteixi el tipus d'Europa que volem. I realment prefereixo no allargar-me massa en segons coses que tenia potser pensades parlar, perquè les han comentat els companys i penso que potser és millor que hi hagi més torn de preguntes, perquè sí, penso que serà més positiu. Senzillament, de fet, voldria acabar amb una cita també d'un pensador, d'un dels principals referents de la teoria ecosocialista, com és Murray Bookchin, que penso que reflecteix bastant una mica el zeitgeist del nostre moviment. Ell deia, si no fem l'impossible, haurem d'enfrontar-nos a l'impensable. I jo afegiria, si no assumim la tasca que a vegades sembla impossible de reformar la Unió Europea, una tasca monumental, a vegades sembla, haurem d'enfrontar-nos a allò que a nosaltres com a ciutadans europeus ens sembla impensable, que és la seva desintegració. I amb aquesta idea passo la paraula. Gràcies, Emma. Gràcies per la generositat en el temps i esperem amb candeletes la concreció de la fulla de ruta que esteu elaborant. Donem la paraula ara a l'Ernest. Bon dia i gràcies a
a tothom per estar aquí i als convidats, que crec que està sent una taula en la qual estic aprenent molt, crec que estem aprenent molt tots molt. Començo una mica faré una mica d'anàlisi de quina és la situació en la que ens trobem com a Unió Europea i pensar algunes línies d'actuació política que crec que ens hem de marcar com a formació política. Probablement l'Oriol ara parlava o feia una descripció de quines eren les relacions entre Europa, la globalització neoliberal i quin era el procés actual del procés d'integració. I jo crec que hi ha una cosa que és molt certa i és la primera afirmació per la qual vull començar. Europa es troba en una situació desastrosa, però probablement ens trobem en una situació en la qual la necessitem més que mai. I és una contradicció en la qual és en aquesta contradicció en la que crec que haurem de trobar les claus de la nostra acció política en el marc de la Unió Europea. Com transformar Europa perquè necessitem eines que només ens les dona Europa en aquests moments. I ho dic també perquè probablement en els darrers anys ha passat una cosa que hi ha un professor de la Universitat de Barcelona, que és molt amic meu, que durant molts anys va ser membre dels serveis jurídics del Consell, que sempre explica que la Unió Europea, que estava destinada a governar la globalització neoliberal i exportar un determinat model social, en lloc de fer això, ha importat tota la precarietat exterior en els darrers anys. Normalment acostumem a situar aquest procés en els inicis de Maastricht, ell la situa, ell és un expert en dret constitucional europeu, el situa una mica abans que això, però és veritat que estem en un procés en el qual, en aquesta competició de jurisdiccions, que tan brillantment ha explicat l'Oriol, en lloc de voler governar o exportar normes a escala global, el que hem fet és competir. Competir, això vol dir, d'alguna manera, laminar el que són les bases del nostre estat social i democràtic de dret. Això, per exemple, en termes d'actualitat, diríem, seria el TTIP. Què és el TTIP? Sinó una renúncia a una governança democràtica del comerç i un tractat per situar Europa en competència o situar les seves normes en competència amb altres normes per veure de quina manera impulsem el comerç a través del que són la laminació de normes bàsiques de protecció social i ambiental. Jo crec que és un molt bon exemple d'on estem. I en aquesta inserció d'Europa en la globalització neoliberal, en situar el continent en aquesta competència de jurisdiccions, s'ha produït un procés que alguns autors han definit, i jo crec que és bastant acertat, com a procés de constituent europeu. Alguna cosa escrita aquests darrers mesos sobre això. Crec que estem en un autèntic procés de constituent europeu. I dic procés de constituent perquè en aquesta nova inserció neoliberal d'Europa dintre de la nova globalització, determinades normatives constitucionals i determinades constitucions heredades del que va ser la derrota del feixisme i de la construcció de l'estat social de la postguerra molesten i són una nosa. I és per això que en els darrers anys probablement s'ha produït els atacs a les constitucions dels estats membres com no s'havia produït en els darrers 50 anys. Això és la nostra reforma de l'article 135 de la Constitució, i això és també el referèndum constitucional italià que votaran el proper 4 de desembre. Les constitucions socials i democràtiques de la postguerra molesten i per tant s'han de reformar. I a l'inversa passa el mateix. Fixeu-vos que l'últim recurs que han tingut molts dels països per defensar-se dels atacs que els han vingut de la Troika han estat les seves constitucions. No és casual que, per exemple, fos el constitucional portuguès qui anul·lés la rebaixa de les pensions dels funcionaris que va imposar la Troika. Ho va anul·lar un tribunal constitucional, perquè són ressorts que encara tenim de l'herència del nostre estat social i democràtic de dret. Per això ha passat a nivell dels estats membres, aquest procés de constituent, aquest desmuntatge, que no només passa a nivell constitucional, en el cas de l'Estat, per exemple, també s'ha traduït amb el desmuntatge del nostre dret laboral. Nosaltres, els darrers anys, hem desmuntat el dret laboral a l'estat espanyol. La reforma laboral anterior va ser l'atac més bèstia i això s'insereix dintre d'aquest procés també. I el procés de constituent europeu per mi té una altra fase també, que és el poc respecte a determinades lleis europees que són molt importants i que són molt vàlides. Nosaltres, a escala de la Unió Europea, hem construït el que es diu l'acervo comunitario, determinades normes que són valiosíssimes. I ja que estem a la seu de comissions, puc dir, a la cimera de Niça, Comissions Obreres, els sindicats i la Confederació Europea de Sindicats va batallar moltíssim perquè la Carta de Drets Fonamentals formés part de l'articulat dels tractats europeus. No forma part de l'articulat, però hi té una referència en un article.
I això és una gran conquesta nostra, la Carta de Drets Fonamentals, com ho són totes les directives ambientals que es referien a la taula anterior. Què està passant amb aquestes normes? Que d'alguna manera s'estan convertint aquestes normes en el que els juristes experts en dret internacional anomenen soft law, que són normatives que d'alguna manera han deixat d'aplicar-se. I això amb la crisi de refugiats ha estat, jo crec, el més il·lustratiu, perquè ens hem ventilat d'un dia per un altre tota l'herència jurídica que teníem consagrada a les nostres normes europees, principi de no devolució, respecte a drets fonamentals bàsics, etc., ho hem deixat d'aplicar. Per tant, la norma europea de protecció de determinats drets s'ha convertit en el que anomenen soft law o llei que s'aplica d'una manera arbitrària o que ja no s'aplica. D'acord? I en tot aquest procés ha passat una altra cosa també, que pels europeistes és una qüestió també, jo crec, molt rellevant, que és un procés de desequilibri del funcionament institucional de la Unió Europea. Hem tingut un retrocés monumental de les institucions comunitàries, de Parlament Europeu, de Comissió, i un retorn cada cop més fora una dinàmica intergovernamental. Però fins i tot quan es parla d'aquests dies de retorn a la dinàmica intergovernamental, també m'atreveixo a dir que s'han trencat determinats principis de les dinàmiques intergovernamentals pròpies de la Unió Europea, que eren que com a estats membres negociem en prop d'un projecte compartit, i això ja no existeix en molts casos. I torno a la crisi de refugiats. En els Consells Hais a la crisi de refugiats no hi havia una dinàmica intergovernamental clàssica. Hi havia una negociació, una espècie de mercadeig, de veure com em rento les mans per no tenir que pringar en aquesta crisi de la qual no en vull saber absolutament res. Això amb el govern espanyol ha estat absolutament mestre en aquesta dinàmica. Per tant, hi ha un reequilibri institucional. Probablement el moment clau d'aquest reequilibri institucional va ser l'últim debat de l'Estat de la Unió en el Parlament Europeu, on Juncker, que fins ara havia volgut impulsar des de la Comissió Europea quotes obligatòries d'acollida de refugiats, ens diu en seu parlamentària la solidaritat no es pot imposar als estats membres. El qual suposa, des del meu punt de vista, una renúncia absoluta al rol tradicional que havia jugat la Comissió Europea de motor d'integració. A partir del moment que tu dius que tu, com a Comissió Europea, no pretens liderar res, ni tan sols la solidaritat en matèria de refugiats, tu renuncies al teu rol. Llavors, procés de constituent amb tots aquests elements, i després una altra cosa que crec que ha afectat profundament a Europa, i ho hem de dir tal qual, i això és profundament polític, una tria equivocada d'opcions de política econòmica. Una tria profundament equivocada d'opcions de política econòmica, en contraposició a el que s'ha fet als Estats Units. Aquests dies, amb l'elecció nord-americana, estem tots una mica sota xoc, perquè hi ha una cosa que ens costa d'entendre, que és que el balanç econòmic d'Obama és espectacular. El balanç econòmic d'Obama és espectacular. Atur per sota el 5%, creixement del salari mig, recuperació d'activitat industrial a les zones deprimides com Detroit. El balanç és espectacular. I probablement ens hem d'explicar moltes coses. L'altre dia em deia un company eurodiputat, ningú és reescollit en base a un balanç. Dic, probablement sí, però costa una mica d'entendre perquè el balanç és espectacular. En comparació amb el nostre balanç, que és una catàstrofe, que és un balanç catastròfic que ha produït patiment social, en base als principis de l'ordoliberalisme que ens han fet consolidar els nostres pressupostos abans d'hora, perquè, com deia l'Oriol, no teníem les eines probablement a escala de la Unió Europea per desenvolupar una determinada política econòmica, i una tria equivocada de política econòmica que m'atreviria a dir que encara persisteix. Ho dic perquè aquests dies es parla molt del gir socialdemòcrata de la política econòmica a escala de la Unió Europea, que finalment hem entès que l'austeritat ja no és la via, però a mi hi ha coses que m'espanten. Mira, us explico una cosa d'aquesta setmana. Si m'allargo molt, Lluís m'ho dius. Us explico una cosa d'aquesta setmana. Nosaltres tenim, en aquests moments, a la Unió Europea, si agafeu l'eurozona com a tal, tenim una posició fiscal, hem tingut el 2016, positiva d'una mica menys de mig punt del PIB, que vol dir que en una situació en la qual tenim un creixement de pràcticament l'1,5% i una inflació absolutament plana, estem gastant una mica més del que tenim perquè convé. Llavors, la Comissió Europea i els estats membres li demanaran ara a Espanya, ja ho sabeu, que retallem 5.000 milions d'euros, a França que consolidi el seu pressupost, amb la qual cosa la Comissió Europea aquesta setmana ha dit que si no compensem les retallades que es faran a determinats estats membres, ens anirem en el conjunt de l'eurozona a una posició fiscal zero. Zero. En un moment en el qual l'eurozona no creix i en un moment en el qual la inflació està absolutament plana. Ens anirem a una posició fiscal zero. I la Comissió Europea ha tret una comunicació aquesta setmana molt tímidament dient nois, potser no estaria malament que mantinguéssim una posició fiscal positiva perquè és que no estem per tirar coets. Els alemanys no han trigat ni 2 dies a dir que això ni parlar-ne. Perquè clar, al final era dir-los, com que Espanya retallarà, gasta't una mica més que tens diners. De cap de les maneres. Amb la qual cosa,
dir que estem abandonant l'austeritat és molt relatiu des del meu punt de vista. Ja veurem aquest any com va, perquè em fa l'efecte que nosaltres necessitem uns estímuls ara que no estem donant. Per tant, segona idea, que m'estic allargant molt, tries de política econòmica absolutament equivocades i instruments insuficients, que és una mica el que deia abans l'Oriol. Llavors, davant de tot això, què és el que crec que hem de fer? Primer, assumir una cosa que és molt important en el debat de l'esquerra avui en dia, que la Unió Europea segueix sent imprescindible, el que deia al principi. Sense Unió Europea no tenim instruments ni de govern de la globalització, ni mireu d'una cosa central. Una cosa que és central, els ingressos fiscals. Els ingressos fiscals. Un dels problemes que tenen els nostres estats del benestar és que si agafeu la sèrie històrica des dels anys 60 fins ara, els estats membres no han parat de desfiscalitzar-se. Que això també està relacionat amb l'augment del deute dels estats membres, perquè al final tenim un estat del benestar que si tu no ingresses t'has d'endeutar per finançar-lo. Els ingressos fiscals cauen en picat, des de en la sèrie històrica dels darrers 60 anys. I la pregunta avui en dia és, els estats membres tenen instruments suficients per garantir determinats ingressos fiscals per finançar els seus estats del benestar? La resposta és que no, però un no com una casa, perquè nosaltres a nivell internacional estem en competència fiscal. I si tu surts d'un marc com el de la Unió Europea que et permet fer determinades polítiques fiscals compartides, et passa com el que li està passant al Regne Unit amb el Brexit, que també ara mencionava l'Oriol, que si tu no tens un paraigües per fer polítiques fiscals compartides, la teva única estratègia d'inserció a la globalització és convertir-te en un paraís fiscal, que és el que vol fer ara el Regne Unit, baixar l'impost de successions per sota l'impost de societats per sota del 20%, perquè és la seva única estratègia possible en el marc de la globalització neoliberal. Per tant, en matèria fiscal necessitem com mai la Unió Europea, per tenir una base comú imponible, per combatre els paradisos fiscals, per tenir ingressos fiscals que puguin finançar l'estat del benestar. No us dic ja per la lluita contra el canvi climàtic. Si no teniu una veu compartida en matèria de lluita contra el canvi climàtic, evidentment el pes de cadascun dels estats membres en aquest moment a les negociacions internacionals climàtiques seria absolutament nul·la. I política comercial. Quines normes de govern del comerç voleu que els estats membres individualment facin a nivell internacional? L'única opció que té un estat membre avui sol a nivell de política comercial és també, un cop més, el que farà el Regne Unit, que és firmar acords neoliberals bilaterals per liberalització del comerç. Tu no pots imposar unes normes. Per exemple, tu, com a un estat membre individual, mai podràs firmar un acord comercial amb ningú dient que respectin les cartes laborals de la OIT. No podràs fer mai això de forma individual. Per això necessites la Unió Europea. Llavors, com que això és així, què crec que hem de fer? I amb això ja vaig acabant, que m'he allargat molt. Crec que hi ha una cosa bàsica, que és que necessitem recuperar uns consensos mínims a escala de la Unió Europea entre estats membres. El motor de la integració i de la dinàmica de les institucions comunitàries és molt important, però aquest només funciona si hi ha uns mínims que els estats membres estan d'acord. Això sempre ha estat així, perquè la Unió Europea és sobretot un club d'estats, és moltes més coses, però sobretot un club d'estats. I aquests mínims ara mateix estan trencats. I jo crec que en algun moment haurem d'anar a una gran cimera europea per redefinir els mínims del procés d'integració europea. Crec que això és inevitable. I que després aquesta redefinició, que per nosaltres crec que ha de passar per una revisió dels tractats o un procés constituent europeu, com li diu, per exemple, la gent de Diem 25, podrem fer-ho posteriori i probablement aquest sí que ha de ser un procés que no han de pilotar només els estats, però els estats han de tornar a establir uns mínims, perquè sense això les bases del procés de construcció no funcionen. I això és molt, molt important. I quan fem això, hi haurà una cosa que haurem d'afrontar i que serà imprescindible, que serà la reforma de la zona euro. Però probablement en aquesta revisió dels tractats nosaltres haurem d'anar a un nucli dur de la zona euro que sigui capaç de fer les passes endavant que probablement no tothom vol fer, que és el que també plantejava ara abans l'Oriol, intentar avançar cap a una unió de transferències, una unió fiscal. Hi ha un debat molt, molt intens ara mateix a Brussel·les sobre com avancem en aquestes passes, si hem de crear estabilitzadors automàtics en base a uns seguros de desocupació compartits, si hem de tenir un pressupost del 2, del 3, del 4% del PIB de la Unió Europea, però aquest serà probablement el debat central per seguir avançant. I acabo amb una cosa. Crec que hem d'anar aquí. Crec que hem de ser capaços d'imaginar-nos que hem d'anar cap aquí per salvar la Unió Europea i per donar-li una perspectiva. I sobre això crec que com a formació política hi ha dues coses que crec que hem de fer. La primera és que crec que nosaltres hem d'intentar
articular espais unitaris a escala de la Unió Europea el més amplis possibles, no només de la feina que fa la Mar al Partit Verd Europeu, els espais de Diem 25, sinó que crec que hem de ser capaços de tornar a multiplicar espais unitaris. Al Parlament Europeu, una de les coses que estic més content de les que hem aconseguit en aquests 2 anys és que per primera vegada hem sigut capaços de crear un fòrum de debat i de diàleg i d'acció compartida, diputats de la GUE, dels Verds i de la socialdemocràcia. Sabeu que és l'únic espai en aquests moments a Europa on Verds, GUE i socialdemòcrates parlen de política? No n'hi ha cap altre. És l'únic. I això és una mancança, que és un luxe, que no ens podem permetre. I per tant, com a formació política, ens hem de marcar d'una manera importantíssima ser capaços de multiplicar aquests espais unitaris. Vam ser pioners amb el Fòrum del Sud d'Europa que vam fer a Barcelona. Hem impulsat el Progressive Caucus al Parlament Europeu. Tot això ho hem de multiplicar. I després una altra cosa. Una de les qüestions centrals és ser capaços d'assolir espais de poder en els estats membres. Això ara mateix és clau. I per tant, com a Esquerra, hem de ser el màxim solidaris possibles amb tots aquells espais guanyats fins ara. I ho dic per una cosa molt clara. Jo no sé si algú desitja el fracàs del govern actual grec. Jo no. Jo no. Ni del portuguès tampoc. Perquè són espais de poder que tenim assolits i hem de ser capaços de defensar-los, de guanyar-los. Jo, en aquests dies a Brussel·les, una de les coses que intentem fer és intentar defensar les accions per exemple, quan el govern portuguès ha estat renegociant el seu pressupost amb una batalla duríssima amb la Comissió Europea, ser capaços d'acompanyar-los tot el que puguem. Això és molt important, guanyar espais de poder dintre dels estats membres. I després, i amb això acabaré, la gran batalla que probablement seran les eleccions europees del 2019, on probablement haurem d'intentar anar tots junts, amb la màxima força, perquè o som capaços de vestir de cara al 2019 una autèntica alternativa europea, o ens trobarem un Parlament Europeu que en aquests moments, amb les perspectives electorals que tenim, serà un Parlament Europeu dominat per l'extrema dreta, o no dominat però condicionat com a mínim per l'extrema dreta. El 2019 és una fita clau. Tenim 3 anys per construir alternativa, per treballar i per fer que l'Europa que volem tingui un coixí polític que la permeti fer avançar. Gràcies. Gràcies, Ernest, per aportar tanta claretat al que hem de fer. Jo us demanaria molta autocontenció. Si hi ha algun comentari, però que sigui idea telegràfica o pregunta específica, llançar-la. Si són reflexions més llargues, intentarem trobar futurs espais que en farem per tal de reflexionar i aprofundir sobre aquestes qüestions. Us demano brevetat, sisplau, que anem molt fora de temps. Sí, soc en Marcello, hola. Volia dir només 2 coses molt rapidíssimes. Fa més o menys 70 anys, a una petita illa a prop de Nàpols, que es deia l'isola di Ventotene, la illa Ventotene, 3 italians antifascistes van escriure més o menys la cosa de les quals estem parlant avui. O sigui, van escriure el manifesto del Ventotene. Estem parlant del 1941, quan tota l'Europa estava en mans dels nazis i pareixia que els nazis guanyessin. Per tant, em sembla, vull fer una crida, em sembla que ara, en aquests anys, després de la Segona Guerra Mundial, ens trobem per primer cop en una situació molt semblant. Clar, no tenim les armades nazis a tot arreu d'Europa, però tenim, d'una manera potser pitjor, governs democràtics molt dretans, que podem definir feixistes. I fins i tot als Estats Units d'Amèrica ha guanyat un tio, vull recordar-vos, els primers nomenaments d'ahir dels Trumps, que són dramàtics. No és gent de dreta conservadora amb qui es pot parlar més o menys. Són neofeixistes, post-litteram, voldria dir. Per tant, volia fer una crida a un front comú. Em sembla molt interessant les propostes que han sortit d'aquesta taula, d'un front comú dels demòcrates, dels europeistes, i fins i tot dins de les nostres esquerres, a Catalunya, Espanya, Itàlia, tot arreu, hem de lluitar per un nou projecte europeu, per llançar-ho d'una manera molt forta, perquè fins i tot dins de les nostres esquerres, a vegada, tant a Itàlia com aquí, com a Espanya, com a França, he trobat esquerres que són per sortir de l'euro, són per sortir d'Europa. Cap on anem? Per tant, volia que tothom, quan tingueu temps, llegiu aquest projecte que els diu el Manifesto di Ventotene, que encara que hagin passat 70 anys és molt, molt actual. I des d'allí, des de l'antifeixisme militant d'aquells anys, podem trobar una llavors molt forta per lluitar
avui. E una darrera cosa, volia agrair Diem, perquè jo soc un dels animadors del Comitè per al No al referèndum de Renzi, i no perquè sigui de Renzi, sinó que, només un exemple, JP Morgan va fer un document de recolzament amb aquesta reforma constitucional. I aquesta reforma constitucional que s'ha de fer, s'ha de reformar la Constitució italiana nascuda de l'antifeixisme, però clar, s'ha de reformar en un altre sentit, no en aquest. Gràcies. Sí. Aquí, i després el Salvador, i tancaríem. Aquí. L'altre dia vaig veure a França, per exemple, dintre del que es podia comentar abans per Rojo, de no anar al cicle curt. El que deia Pedro Arrojo de no anar al cicle curt, sinó anar una miqueta al cicle més avançat. El gener crec que, com ben dit, Piketty i altres van aconseguir 170 firmes per proposar unes primàries a França, l'esquerra, que no sigui els verds les seves primàries, el Front de la CUP les seves primàries, els socialistes les seves primàries, fins i tot, i propiciar un debat d'idees. I dintre d'un debat que va haver-hi sobre després del Brexit, deia que no cal tornar al mètode aquest de referèndum, sinó anar a aprofitar aquest cicle que ha comentat d'eleccions que hi ha ara a França, Alemanya, Itàlia, per posar l'agenda a Europa i fer una espècie de convenció a través d'aquestes eleccions i aquestes propostes més abollades. Dintre d'això també, per exemple, a Alemanya fa 3 setmanes, un mes, va començar el diàleg de dir, igual una miqueta amb el que hi ha a Brussel·les, del rojo-rojo-verde, per aconseguir, a Berlín ja hi ha una experiència de coalició, recuperar serveis públics, recuperar tot aquest tipus de polítiques i, per tant, plantejar això com un realment canvi de cicle. El que demostra les eleccions americanes és l'enorme enfado con el establishment i Hillary Clinton, si es presenta com a la candidata de l'establishment, el que ha aconseguit és que Trump guanyi. I Europa el que ha de fer un discurs més de ruptura respecte a aquest tipus de polítiques de l'establishment. I una miqueta el d'Oriol, a vegades és veritat que el mercat dissol la política, però també el mercat necessita l'ordoliberalisme. Hi ha un ordoliberalisme global que, per exemple, el Banc Central Europeu se dedica a comprar cada mes per gairebé 20.000 milions accions de RWE que estan en quiebra perquè se basen en el carbó. Aleshores, la Reserva Federal Americana va baixar el preu del petroli perquè s'estava dedicant a financiar el fracking. Aleshores, aquí també tenir cuidado amb no criticar el neoliberalisme quan hi ha darrere un ordoliberalisme del que el capital financer necessita l'Estat. Salvador, Miguel, i ja donem conclusió a la taula. Sisplau, demano telegrafia. Sí, un matís per el que has dit a l'Ernest, que si no podríem trobar-nos en un cercle sense sortida. En el cas d'Espanya sí que hi ha... És a dir, estic d'acord amb la general que has dit, no hi ha grans reformes polítiques fiscals sense l'àmbit europeu, però sí que hem de dir que hi ha països que podem fer encara un llarg recorregut de política fiscal, només que ens assembléssim a determinades estructures fiscals que hi ha en el d'això. Si no diríem, no podem fer res, no, hi ha recorregut, només a això. I dos, sí que crec que nosaltres, dins d'aquest discurs de construir aquesta alternativa europea, nosaltres no podem abandonar el tema de la importància dels àmbits subestatals, sobretot les xarxes locals i regionals. És a dir, això no està en contradicció amb el que deia l'Oriol, que ha semblat insinuar que això podia haver-hi una contradicció si creàvem nous elements jurisdiccionals. Està demostrat que si volem fer reformes importants hem d'establir relacions transversals entre ciutats, entre pobles, entre àmbits que, per la seva major proximitat a la ciutadania, poden facilitar també aquest moviment de reforma i construir una Europa, si volem també, malgrat sigui més unitària, alhora més descentralitzada en la presa de decisions. Gràcies, Salvador. El Miguel amablement cedeix el seu temps a la taula. Sí que, si us sembla, per fer la conclusió, comencem des de l'Oriol i anem venint cap aquí.
Però jo, molt breument, sobre aquest últim assumpte, no? Jo tota la resta no tinc gaire res més a dir. Sobre la compatibilitat d'una cosa i de l'altra. A mi em sembla molt bé totes les compatibilitats que es puguin trobar i que es puguin verificar, però que les puguem imaginar no vol dir que existeixin. És a dir, hi ha límits a aquestes compatibilitats. Aquests processos de centralització donen més capacitat a les regions més riques o a les zones més riques, països, estats, el que sigui, per decidir si transfereixen o no transfereixen, sí o no. Perquè al final aquestes compatibilitats han de baixar al terreny. Donen més capacitat a les regions relativament més riques per decidir si transfereixen o no i sota quines condicions o no la donen. Si la donen, ho sento, jo estic en contra. Perquè reforcen els processos de competició entre jurisdiccions i limiten la ja molt limitada unió de transferències. Per tant, efectivament, tot és compatible i tu pots decidir que les polítiques culturals les decideixen més avall i les polítiques fiscals les decideixen més amunt. I això és compatible. Sí, al contrari també. Però el meu diagnòstic quin és? La situació a la que estem ara és perquè hi ha jurisdiccions que competeixen molt més que abans i perquè no tenim unió de transferències dintre de la Unió Europea. Totes les compatibilitats que vulgueu. Però jo crec, preguntem-nos què passa amb aquests dos criteris. Una descentralització que afavoreixi la capacitat dels municipis o de les regions o dels estats relativament més rics a decidir què transfereixen, quan transfereixen, si transfereixen, sota quines condicions, jo estic en contra. Perquè la frase que deia l'Ernest, de que la solidaritat no es pot imposar i que ens sembla ridícula i molt perillosa quan la diu el Juncker, no la diu només el Juncker. El Joan Tardà la diu també. I és l'esquerra, del partit de l'esquerra d'aquest país. L'esquerra de l'Eixample. I jo no tinc una vara de medir diferent. Per tant, tot és compatible. Naturalment que hi ha d'haver processos de descentralització, però la descentralització no ha de reforçar, crec jo, la capacitat de les regions relativament més riques per decidir sobre els seus recursos. Perquè llavors no és tenir una Alemanya que no vol enviar diners a Grècia quan està en crisi, és tenir-ne moltes. Jo estic en contra d'això. Salvador, deixem-ho per al cafè de després, sisplau. Només breument dues coses. Sobre idees de com s'haurien de fer els processos de creació de convencionals per a una revisió dels tractats, hi ha tot tipus d'idees molt bones. A França és veritat que es parla molt de processos descentralitzats de debat, Diem també ha estat estudiant aquestes qüestions. Jo crec que són coses que hem d'anar-hi pensant, no crec que tinguem el debat tancat. Llavors, només volia fer, sobretot el que deia el Salvador, que és veritat, jo no volia dir que els estats membres i les comunitats autònomes no tinguin marge fiscal, en tenen molt. És a dir, el fet que necessitem una fiscalitat europea, això no treu que l'Estat en aquests moments podria retornar l'impost de societats on el tenia abans de la darrera reforma fiscal de Montoro, o que torni a situar el tram alt de l'IRPF on li toca, o que Catalunya recuperi els nivells de successions i donacions que tenia. Això, evidentment. El que sí jo crec que probablement hi ha un debat, que és que els estats membres en aquests moments graven molt la renta personal i probablement hauríem d'anar a buscar recursos. A renda personal hem d'anar a buscar recursos, però tenim necessitat d'anar a buscar recursos no tant en la renta personal de les persones físiques, sinó sobretot en els recursos del capital, que és el que en aquests moments s'escapa, i la fiscalitat és on la fiscalitat té un grandíssim forat en aquests moments. I en això sí que crec que la fiscalitat europea és imprescindible. És a dir, nosaltres, si no tenim uns recursos mínims per ser capaços de perseguir els paraïsos fiscals, per ser capaços que les multinacionals no ens facin els rulings com ens fan a Luxemburg, etc., doncs això serà complicat. Però sí, totalment d'acord, que això no... La meva proposta no exem el govern de la Generalitat actual de fer un pressupost com Déu mana. I per cert tenim mani avui a les 5, ho sapigueu.
Bé, agrair molt seriosament les intervencions de tots els ponents. Crec que s'han dit moltíssimes idees sobre el diagnòstic i sobre el que fer. A mi em tocava fer una mica la síntesi i resum, evidentment no la faré, però sí que ens emplacem a fer un resum escrit i estructurat de totes les idees que s'han dit. I jo em quedaria amb una idea, que és de com fem compatible el dilema de les jornades o la disjuntiva d'ecosocialisme o barbàrie i com el fem compatible, perquè hi ha matisos diferents amb l'altre dilema fonamental dels nostres temps, que és democràcia o barbàrie. Per tant, sense més i amb una continuïtat i agilitat extrema, donem pas a la següent i última taula. Moltes gràcies.